Què tal, com estàs? Tot bé? Hola, soc Roger Cerdà i anem a començar una sèrie de podcasts que se diuen Les veus de Xàtiva. En aquestes el que volem és parlar amb diferents veïns i veïnes de la ciutat de Xàtiva que tenen que baix el nostre punt de vista tenen coses a dir respecte de la ciutat i respecte del sector en el que són persones especialitzades. Comencem esta sèrie de podcast amb Xavi Aliaga. Xavi Aliaga, a banda d'un bon amic, és també periodista i escriptor, una persona del món de la cultura de la nostra ciutat que, a més, ha tingut a bé vindre a començar este primer programa. El primer que cal dir sobre Xavi és que és una persona nascuda a Madrid en 1970, ell és llicenciat en Filologia Catalana, membre del Consell Valencià de Cultura i també del Consell Assessor de l'IBAMO. Va començar la carrera com a periodista en el setmanari comarcal Notícies 7 i ara treballa en El Temps. Per el camí han vingut molts mitjans, tant de ràdio com de televisió, com de premsa escrita, també en la comunicació en els partits polítics o la comunicació política, i després cal destacar el seu paper com a novel·lista, perquè té en aquest moment són 8 les novel·les publicades que han estat premiades en diferents premis, entre el que vull destacar el Premi de la Crítica dels Escriptors Valencians, que l'has tingut fins en 3 ocasions. Xavi, moltíssimes gràcies per estar així amb mi. I, si te pareix, comencem este podcast i la primera de les preguntes o de les qüestions que jo volia saber és com veus tu la nostra ciutat des de dins i des de fora? Bé, jo ara ja porto un temps tornant a viure seguit des del 2007, abans havia estat un any concedits fora. Sí que és veritat que entre setmana estic fora, no tinc una vida de ciutat, però bé, jo crec que és una ciutat que dins de les ciutats mitjanes té el problema d'estar en una comarca no especialment poblada, no? I això és una qüestió que se'ns oblida de vegades, però competim en comarques que tenen un nivell de població molt més gran, com les Riberes, com fins i tot la Vall d'Albaida, però està a una distància de València jo crec que molt interessant i està en una situació geogràfica jo crec que privilegiada. La ciutat continua tenint una qualitat de vida que és difícilment millorable, malgrat la calor, malgrat el que vull. És una qualitat de vida difícilment millorable i és una ciutat que s'ha mirat des de fora per moltes coses, però és una ciutat que té els mateixos reptes que tenen les altres ciutats. I alguns dels avantatges que no tenen altres ciutats que estan patint una certa colonització, no? Xàtiva encara està en un nivell, diguem-ne, iniciàtic, però no podem descartar que comencem a patir qüestions associades a estar a una certa proximitat de València, no? Com per exemple el tema del turisme massiu, no? Sí, o dels expats, o de que hi ha gent que se'n vinga així a viure perquè no té... Vull dir, i això fa que al final el nostre nivell de vida, el preu dels habitatges, això vaig pujant. És un tema de futur que jo no descartaria. Quan puges vaig a l'estació i ja veus un edifici de certa solera convertit en un hotel turístic, comences a fer-te aquest tipus de preguntes. Jo crec que, bàsicament, per ser molt resumit, jo crec que és un poc una visió així esquemàtica. La idea d'este podcast, t'explique un poc ràpidament, però la idea és tindre una sèrie de preguntes que seran més o menys comuns al conjunt dels convidats i després ja entrarem en la matèria de la que tu eres especialista, que és el tema cultural, evidentment. La primera qüestió és què és el que més valores d'aquesta ciutat, de la ciutat de Xàtiva, de la teua ciutat, vamos. El que valores és que és una ciutat que és una ciutat d'una estètica, d'una història, d'una combinació de tot plegat que no té parangó. I després el tema de la qualitat de vida. Té unes dimensions que són ideals per a tot. Així, quan vius una temporada en una gran ciutat, te n'adones de com... De lo còmoda que és. De lo còmoda que és, no? Deixa d'agafar el cotxe, no?, o portar els xiquets per a distàncies tan curtes, et dius, home,
Jo crec que és una ciutat que és molt còmoda i podria ser més còmoda si nosaltres ens conscienciàrem i després que ho té tot. No té una gran programació cultural com la de València, una gran ciutat, però jo crec que té de tot, té activitat, té les dotacions necessàries i estem a una distància molt interessant de moltes coses. L'altra qüestió és quina creus que és la principal fortalesa no de la ciutat, sinó de la societat en general, en el seu conjunt. Jo crec que és la història, el background, no? El fet de que tu eres una ciutat que ha passat per moltes coses, no? I tot aquell aprenentatge, jo vull pensar que n'hi ha un aprenentatge col·lectiu, no? I que n'hi ha coses que serveixen i en fi, jo crec que com a societat també una forta consciència de ciutat. Correcte, sí. És molt interessant. Dona igual si parles amb persones de qualsevol ideologia, vull dir, si hi ha una forta consciència de ciutat, un orgull de ciutat, i això de vegades no es traurà de pobres, però sí que... És un valor en si mateix. És un valor en si mateix, i això ajuda a treballar coses. Però també aquesta consciència de ciutat ha de basar-se en coses sòlides. La gent, vull dir, el nom a soles no serveix, no? I necessitem gent que tingui ganes de fer coses i hem de fer coses per a retindre talent i en fi, jo he viscut temps fora de la ciutat per a poder treballar, però després he tornat, no? I és interessant que la gent vagi tornant I per exemple, enganxant en la següent pregunta, que és parlar dels reptes de ciutat, creus que, per exemple, un dels grans reptes de ciutat és la retenció del talent? Per exemple. O creus que hi ha altres reptes que hem d'abordar? És un dels reptes. Vull dir, tu penses en moltes professions i saps de molta gent que està fora, saps de molta gent que ha tornat, i saps de molta gent també que ara per treballar en determinades coses tampoc és precís que estigui presencialment i la gent va tornant. Però sí que hem de plantejar-nos generar activitat econòmica que faci que la gent no hagi d'anar-se. Jo crec que en aquest sentit l'aposta de no haver apostat per una universitat pública en el seu moment, jo crec que va ser un error molt gran, sí. Que jo crec que estem pagant. Perquè això fa que tu puguis formar a la gent, que se quedi així, genera sinergies, no? Fa que vinga gent de fora, les empreses puguen tindre un cert treball en col·laboració de la universitat i tinguen, al final, milloren la seva capacitat de producció i de més, i sí, és una de les apostes van ser unes altres i jo crec que això no significa que no se pugui revertir en algun moment. No, està clar. I després, com a espai de la ciutat, quin és l'espai, el lloc, que és més especial per a tu i per què? Ne tinc molts, no? Però l'altre dia he recuperat un, que és en el Raval, en una fonteta, camí que paraven quan anàvem a la Bola, al col·le. Sí, la Font de la Bola. La Font de la Bola. I és un espai que per a mi de xiquet era molt especial, no? I el paràvem a veure i bueno, el fet és que no passava per ell o no te n'adones i és com un espai de la infantesa que he recuperat. Altres ja no existeixen, no? Per exemple, els camps de futbol que n'hi havia entre l'Almàssera i el Riaforno. Però vaja, per a mi una dels llocs preferits també de la ciutat és l'hospital, l'antic hospital i la Seu, la plaça de la Seu, no? Malgrat que la intervenció no m'acaba d'agradar, però... Sí, però ja ens hem acostumat, no? Sí, ja ens hem acostumat. Jo crec que al final, 20 anys després, ens hem acostumat. Jo també és una d'aquelles intervencions que crec que és millorable, però al final t'acostumes i no deixes de veure-li també una certa virtut el fet de poder tindre un espai tan gran on poder fer algunes activitats i qüestions de... I l'espai continua tenint el seu encant. Sí, evidentment, la façana és la façana... Correcte. No, i sobretot perquè no hi ha ningun element que t'incomode. Exacte. Més o menys, no hi ha ningun element que t'incomode. Sí, jo sempre m'ha fascinat la façana de l'hospital. Sí. Des de xiquet. Sí. Sobretot la zona aquella policromada i de més, on està la capella i tot allò, jo crec que és un d'aquests espais que te quedes mirant-ho i que sempre te crida molt l'atenció. Sí. Pues volia saber també com t'imagines que seria Xàtiva d'ací a, no sé, 10 anys, per exemple. Com veus que serà la ciutat en els propers... Com creus que evolucionarà i com serà la ciutat en els pròxims 10 anys, d'ací a 10 anys, en el 2035? Jo espero que no evolucioni cap a on estàvem parlant, d'acord?
que la pressió sobre els espais que són els propis, i sobretot sobre la ciutat de València, també la mateixa, vull dir, han tingut una dana en l'Horta Sud, una zona densament poblada, és una zona que està construïda sobre llocs que igual no se tenien que haver construït. No sé si de tota aquella pressió i de tota aquella reconstrucció de l'espai, de la fuga de la gent, perquè potser no pot pagar determinats... Vull dir, acabem rebent les conseqüències, no? D'un excés poblacional, de gent que no pot viure en determinats espais, que faça que el preu dels nostres habitatges, que la pressió se faça gran i que, en fi, no tant el tema turístic, que jo crec que en aquesta ciutat serà gestionable pràcticament sempre, sinó d'aquest tipus de pressió, no sé si dir urbanística, poblacional o com... Però creus que això no pot ser bo en algun moment? Per exemple, no sé, pense en el tema de la recuperació de patrimoni del nucli antic i demés, i aquest tipus d'activitat creus que pot ser bona? Si se canalitza sí, si està controlada sí, i si la pressió no és tan gran que al final acaba penalitzant-nos. Però, vull dir, quan se produeixen aquells fluxos, sempre se tendeix a que s'encareix el cost de l'habitatge, s'encareix... Vull dir, és que ho hem vist en totes les ciutats, no? I aquesta ciutat encara no té aquest tipus de condicionaments, però per distància i per el que s'està produint en altres espais urbans, el que guanyaria més, a lo millor, una recuperació poblacional, una certa millora de la demografia, que això sempre és bo per a determinades qüestions. En 30.000 habitants, sempre anar creixent. Sempre pensar que no tindríem el problema dels jutjats de gènere i aquest tipus de coses si tinguérem més població. Sí, d'acord. En fi, però, clar, sempre que sigui d'una manera controlada. Sostenible. I sostenible. I, bueno, parlant de futur, també m'agradaria saber quin missatge traslladaries a la gent més jove de la ciutat, a les persones que ara tenen, no sé, 12, 13, 14 anys, quin creus que és el missatge que caldria traslladar sobre el futur de la ciutat o sobre el que cal fer per a que la ciutat vagi un poc millor i demés? Mira, el missatge, que igual és paradoxal, és que se'n vagin. Però que se'n vagin per aprendre, per saber, per mirar, perquè un dia puguen tornar i fer coses així. Clar. I jo crec que això sempre és bo, sempre és interessant, i aquest tipus de bagatges d'aprenentatge estan molt bé. La gent jove té la mateixa identificació que tenim els adults en la ciutat. Jo estic absolutament convençut. Sí, és una cosa que se trasllada de generació en generació. I jo crec que anar-se'n pot ser inevitable, però anar-se'n per aprendre coses i després fer aquestes coses, tratar de fer-les en la seva ciutat. I aquest és el missatge que m'agradaria traslladar. És un bon consell, jo crec. Sí. Bueno, passem al que són la part més especialitzada, podríem dir, de la conversa, ¿vale? Parlem de la ciutat de Xàtiva com a referent cultural. La famosa Xàtiva capital cultural. Què creus que hi ha darrere d'aquesta frase i si realment aquesta ciutat és un referent o pot arribar a ser un referent dins del nostre territori? Darrere n'hi ha un fons més estructural que altra cosa. És una cosa que sempre està ahí, però de vegades no deixa de ser més que un concepte, no? Xàtiva capital cultural. Per sort o per desgràcia, tu t'enfrontes també a unes altres ciutats que volen ser-ho. I jo he tingut l'oportunitat per la meva professió de col·laborar en ajuntaments com Sagunt o Gandia, que evidentment tenen un pressupost molt més gran i dediquen molts més diners a la cultura. Vull dir, quan estàs en els departaments de cultura d'aquestes poblacions i treballes i col·labores i veus la gent que s'hi dedica, dius, ostres, és molt difícil competir, no? I aleshores no hem de donar per fet res. Vull dir, tenim una capitalitat inherent o que se'ns ha atorgat i que jo crec que la respecta qualsevol persona d'aquest àmbit territorial, però no poden donar res per fet. I aleshores hem de fer un esforç, a més en menys ferramentes que tenen altres ciutats, menys pressupost, menys població, etc. I això requereix imaginació, de vegades s'han fet coses bé, de vegades s'han fet coses no tan ben enfocades, però hem de continuar explorant aquest tipus de qüestions. El patrimoni està ahí, sí, és una base molt bona, però a partir d'ahí hi ha tema Borja, aquest tipus de qüestions, no? La memòria històrica, jo crec que s'ha fet un bon treball. Tot aquest tipus de qüestions s'han de continuar treballant per
perquè tu no deixes de ser referent. Ho seràs al costat d'altres ciutats. Ho seràs al costat d'altres ciutats. I en aquest sentit, quina és la teva opinió sobre el que és en aquest moment la gestió cultural i quins són aquests àmbits que creus que cal apostar o que cal millorar en un moment determinat per a seguir projectant la ciutat cap a fora, que en definitiva és el que al final pretenem amb aquesta capitalitat cultural o amb aquesta referència en l'espai cultural de les comarques centrals o de la província de València o del País Valencià. Jo crec que hem d'identificar molt bé el tipus de coses que no se fan o no. Vull dir, hem d'estar atents per ser capaços de veure quines coses se poden fer que no se fan en altres llocs, o les que se fan en altres llocs continuar fent-les. Vull dir, evidentment, tu has de tindre en fira concerts d'uns... Sí, una programació teatral. El nivell que te puedes permetre, una programació teatral que siga digna. El MIL, jo crec que conservar el MIL és una aposta, per exemple, per a mi estratègica, perquè has de tenir niche al castell. Tot aquest tipus de qüestions has de fer-les, però després has de veure què tipus de coses estar atent. Per exemple, jo trobo a faltar que no s'haurà fet així una residència literària i científica, perquè tens els àmbits per a fer-ho, tens els espais per a fer-ho, jo crec que ho faríem bé, i jo crec que és una ciutat en la que gent de tot el món vindria així amb els ulls tapats. Jo crec que és una ciutat magnífica per a poder fer-ho, no? I aquesta aposta que s'ha anat fent en altres llocs, jo crec que fa temps que se podia haver fet, aquest tipus de qüestions. Després, no fer exactament el que fan els demés. Tindre un premi literari que tenen totes les ciutats, jo crec que no sé si té massa sentit. Però fer un premi literari diferent, per exemple, a obra publicada. No és fàcil des d'una ciutat impulsar un premi a obra publicada, però amb un jurat de prestigi, amb el temps, tu acabaries tenint un prestigi, i jo crec que aquest tipus de coses són dos exemples. Igual no és més importants del que les coses que se podrien fer, però coses que ja han perdut el fil o hem perdut el tren. En el seu moment, quan se va fer un xicotet festival de cinema, que ha sigut molt interessant això, que acabarà quallant. Ara, com està la deriva dels festivals, no sé si un festival com el que se va fer en el seu moment de Socarrats, mantenir-ho haurà servit d'algo, però bueno, en fi, és una de les apostes que té. I també tinc els meus dubtes si la ciutat, com a ciutat, no sols els polítics, sinó també la gent, els col·lectius, podrien haver fet una aposta, jo crec, una mica més intel·ligent davant del tema de la col·lecció i el com, i el projecte que s'ha fet. El projecte podia tindre problemes, podia tindre defectes, però era una col·lecció molt important, amb un nom molt important com el de Vicent Todolí darrere, i no sé si aquell tren se va perdre per precipitació per part de... I no creus que un projecte com, per exemple, el CRAC, ara que has tret a col·lació el tema de la col·lecció INELCOM i demés, que d'alguna manera té una certa relació. Un projecte com pugui ser el CRAC pot ser un dels que rellança culturalment la nostra ciutat, o projecte la nostra ciutat cap a un àmbit que jo entenc que puguem convertir-nos en una referència, perquè al final no pot tindre aquest espai cap altra ciutat, sinó només la ciutat de Xàtiva, i després cobrís una part o una vessant que no tenim en aquest moment coberta, com és el tema de l'art contemporani, i això pot fer també o pot cridar també a que qüestions com les que hem comentat, de la col·lecció d'Inelcom i altres, puguen anar sumant-se a aquestes col·leccions. A veure, jo el tema no l'he citat perquè és un projecte que està en marxa. És un projecte molt ambiciós i necessitarà molts diners. Jo el dubte que tinc, que si en aquesta època d'inestabilitat, si això serà possible, sempre m'ho he preguntat. I sempre la idea m'ha paregut molt bona. Jo crec que tindràs fons de Raimon, tota aquesta qüestió jo crec que és molt interessant. Si això serveix també per a fer acomodar també, d'alguna manera, la col·lecció INELCOM o algun altre tipus de col·lecció per cobrir un poc la nostra, jo crec que la deficiència més gran i estructural de ciutat, estarà molt bé, però jo el que veig per davant sincerament és un Himalaya. Per a fer-ho bé, que tinga sentit i tal. Jo crec que la idea està bé, que el concepte està bé, que he tingut la sort de que al final Raimon un poc reparen que totes les seues... Que té que acabar així, el seu llegat... Jo crec que és molt satisfactori, jo crec que s'ha fet els primers passos són molt satisfactoris, però jo crec que n'hi ha per davant d'un Himalaya perquè això estiga ben fet, funcioni bé, perquè
som una ciutat que no podem afrontar a soles. No, és un projecte per a la ciutat i el que tu dius, el moment polític no és l'ideal per a aquesta qüestió, però en qualsevol cas jo crec que com és un projecte de futur i projecció de la ciutat és un d'aquells que sí que no podem deixar passar ni podem deixar escapar i que a més hem de lluitar-lo des de ja perquè, a banda, suposo també la recuperació d'una part importantíssima del nostre patrimoni. Per acabar i per a parlar d'una cosa més específica, el paper dels escriptors i les escriptores del nostre territori, com ho veus en el moment actual? En la comarca, en les comarques centrals, quin és el moment en el que es trobem i veus si hi ha una evolució favorable o com estàs veient tu que funciona? Jo estic molt content. Fa poc vam fer la primera trobada d'escriptors de la Costera. Jo crec que havia de ser de la Costera, jo crec que s'havia de fer de capitalitat, però també d'una manera oberta. I van juntar diverses generacions d'escriptors i escriptores de diversos gèneres, alguns ja molt consagrats, com Toni Cucarella, com Paco Cerdà, faltava gent, faltava Puri Mascarell, faltava més gent vinculada a la ciutat i tal, però me donava la sensació de que n'hi ha un pòsit molt important. I jo crec que n'hi ha una quantitat d'escriptors i escriptores que dins de les nostres possibilitats doncs estem, jo crec que fent també capital cultural. No? El fet de tindre gent de renom que fa saber les coses en el seu àmbit, jo crec que això també fa capital. El poder fer una trobada ja d'escriptors i escriptores en la que jo sempre havia tingut reticències perquè dius, ostres, no sé, a veure si no són suficients i tal. Els fets van demostrar que se podia fer i jo estic satisfet que a més van sorgir noves veus i Elisa Ferrer, per exemple, que és de la Cúria Crespins, però és del nostre àmbit també. Van sorgint noves veus i jo crec que això és molt interessant i jo crec que fent la nostra aportació a fer capital, no? Tu quan vas a algun lloc, fulanito de tal, de Xàtiva, i jo crec que això és interessant i fer bé el nostre treball, salvant totes les distàncies a lo que fa Botifarra, lo que va fer Naimol... Sí, perquè són coses diferents. A escala diferent, perquè tenim una repercussió diferent, però jo crec que això també contribueix. A mi m'ha resultat molt curiós i a més me vaig alegrar molt que hi havia molta gent que no coneixia, perquè era molt jove, a més. No, perquè era molt jove i perquè de vegades... I això m'ha parecer un dels fets que més me va sorprendre en aquest sentit, no? Perquè al final moltes vegades rodem sempre entre les mateixes persones i en els mateixos àmbits i n'hi ha molta més gent allí. Jo crec que això és, sens dubte, un dels elements que cal seguir potenciant, evidentment. Però és que el món és més gran, ja ens centrem en la gent que coneixes i tal, però de vegades preguntes, tu què fas? Jo faig ciència-ficció. Clar, també hi ha gent que és ciència-ficció. Efectivament. I és sensacional, no? Sí. I jo crec que conèixer-nos, trobar-nos, sembla una tonteria, però fer d'anar a dinar... Sí. Jo crec que està molt bé. Intercanviar experiències, de contar un poc... I hem d'agrair un poc a amics de la Costera que tinguin la pensada de fer-ho. I ara la idea és que altres col·lectius culturals de la comarca agafen el relleu i que això no se faci sempre en Xàtiva, jo crec que no té sentit, sinó que anem a un altre lloc i continuar fent com estan fent en la Safor, com estan fent dins de les nostres limitacions, dins de les nostres, però fer el que fan els demés perquè ens ho mereixem i perquè ho valem. Perfecte. Pues Xavi, hem acabat. Fins ací el que teníem previst en este podcast de Les Veus de Xàtiva. Vull donar-te les gràcies sinceres per haver vingut i per haver-me aprofitat un poc de la nostra amistat i sobretot agrair-te les reflexions que has traslladat. Jo penso que al final totes elles van a ser positives per a mi a nivell personal i per al conjunt de la ciutat i en definitiva de lo que es tracta és de treballar tots junts per aconseguir estos reptes de futur que tenim per davant. És que moltíssimes gràcies. Gràcies, Xavi. Ha estat un plaer. I moltes gràcies.